la reforma del Estatuto de Cataluña que apruebe el Parlamento de Cataluña. Con España no se juega. La unidad de España es una preocupación, como es lógico, para los militares. El de Ibarretxe lo cepillamos antes de entrar en la comisión. El otro lo cepillamos como un carpintero durante la Constitución, durante la comisión. La lengua es el mayor instrumento para la construcción de un país imaginario. Este estatuto es la consagración de una Cataluña cerrada a todo lo que no sea nacionalista i d'izquierdes. Benvolguts conciutadans, tenim estatut. Però acatar no vol dir compartir. Més d'1 milió de persones, totes expressant la incredulitat respecte a una sentència inoportuna, impròpia, que no respecta allò que el poble de Catalunya va votar. O bé fem un pas endavant, i aquest pas endavant és iniciar una transició pacífica i democràtica cap a la independència. Jo soc dels que penso que hi haurà un abans i un després d'aquesta manifestació. Havíem demanat una gran majoria i el poble de Catalunya ens l'ha donada. Hem vingut perquè hem de reclamar la independència que ja hauríem de tenir ja fa molts anys. Això no ha anat bé. No ha anat bé i ho dic no content, ho dic més aviat trist, perquè creia que era important que això avui anés bé. En moments excepcionals, decisions excepcionals. El desapunt a la zona nord de la via catalana. S'obren totes les possibilitats. El gobierno tiene la obligación de escuchar a todos los españoles, también a esas mayorías silenciosas. By those who want Catalonia to split. Followed the human chain and all along. Plus why these Spaniards are uniting hand in hand. Ils réclament l'indépendance de la Catalogne. Si no hi ha altra manera de fer-ho, i no és el meu desig fer-ho així, que quedi clar. Ni se celebrará ese referéndum que algunos pretenden, ni se fragmentará España. Es faran les eleccions, que jo procuraré que siguin el 2016. És el recurs que significaria una confrontació total i oberta, i jo intentaré evitar que això sigui d'aquesta manera. Métete. Sí, si te pones delante, métete más. Gracias. Deseo cámaras. Condenaría a Cataluña a vagar por el espacio por los siglos de los siglos. La llei de consultes populars no referendàries i d'altres formes de participació ciutadana ha estat aprovada per 106 vots a favor i 28 en contra. Es el presidente que lo es porque una constitución se lo permite. Que no utilitzin la Constitució, que la podrien utilitzar d'una altra manera, per silenciar la veu del poble de Catalunya. Per molt que intentin aturar la veu del poble de Catalunya, no se'n sortiran i nosaltres sí que ens en sortirem. Que nadie juegue con la soberanía nacional. Més enllà d'aquesta declaració de que no ho podem fer perquè és il·legal, el que no hi ha és cap oferta de l'Estat per resoldre el conflicte polític que hi ha entre Catalunya i la resta de l'Estat. Se pretende que le demos lo que no podemos hacer. Doncs no en punt, si us sembla, comencem el procés de participació. Endavant. ¿Qué voy a hacer el día 9 si se convoca el referéndum? A mi no se me pasa por la imaginación. Tinc 18 anys, és la primera vegada que voto perquè res, els acabo de fer ara i bueno, que d'una il·lusió de ja aquest matí ahir. Toda la ley, solo la ley, pero toda la ley para evitar que se produzca un referéndum. Incluida la suspensión de la autonomía. Incluido lo que haya que incluir para que esa consulta no se celebre. És un dels dies més importants de la meva vida. Nuestra posición en este punto, la de siempre. Volem decidir, i ho hem demostrat, el nostre futur polític. Ahora lo que debe esperar es que la ley se le aplique.
como a todos los españoles. Nosaltres volem un país diferent d'aquest. Es convoquen eleccions al Parlament de Catalunya que tindran lloc el dia 27 de setembre de 2015.